Què tal? Soc el Marc Buixaderes. Us vinc a presentar Spasticity a l'Auditori Miquel Pont, sala de petit format. Començarem la marató per a la diversitat. En aquest acte, un monòleg que no et deixarà indiferent, un monòleg on parlaré de la meva vida amb les meves misèries i em despullaré, evidentment metafòricament, davant vostre, amb l'esperança que vosaltres també ho feu. És un monòleg que permet la participació del públic i és de totes les edats, és a dir, pot venir absolutament tothom. Omplim la sala de petit format de l'Auditori Miquel Pont aquest dijous a les 7:30 del vespre, s'entén, perquè al matí jo estic una mica mort i no estaria per fer un monòleg, després de la volta a Catalunya.